Saps què passarà d'aquí uns anys si seguim tenint contaminació atmosfèrica? El nostre planeta Terra està protegit per l'atmosfera i està formada per un conjunt de gasos que anomenem aire. És tan gran que es divideix en 5 capes: la troposfera, estratosfera, mesosfera, termosfera i exosfera. L'estratosfera és on tenim la capa d'ozó. Aquest gas filtra els rajos del sol i impedeix que perjudiqui a tots els éssers vius. Hi ha alguns fenòmens com els incendis naturals, els tornados i els volcans en erupció que fan que a la nostra atmosfera hi hagi una gran quantitat de gasos com el diòxid de carboni, pols i cendra que contaminen l'aire. Aleshores és quan diguem que tenim contaminació atmosfèrica. Però saps que els humans també estem provocant aquesta contaminació? El fum de les fàbriques en crema diferents materials com el carbó deixa anar a l'aire diferents partícules contaminants i gasos com el CO2. El mateix passa amb tots els vehicles de motor que desprenen un òxid de carboni i fa que aquest gas sigui el més abundant de la nostra atmosfera. Però aquí no s'acaba tot. Saps que el fum del tabac també contamina el nostre aire? Segons un estudi de l'Associació Espanyola contra el Càncer, els fumadors produeixen 225.000 tonelades de CO2 a l'any, que equivaldria a la contaminació atmosfèrica que farien 12.000 cotxes recorrent junts 10.000 quilòmetres. A part, el fum del tabac també desprèn altres substàncies que empitjoren la qualitat de l'aire. També pots tenir problemes de pell i si estàs embarassada, el bebè pot sortir més petit, dèbil o prematur. I què passa si nosaltres respirem aquest aire tan contaminat? La contaminació atmosfèrica afecta de diferents maneres a diferents grups de persones, però el que sí que està molt clar és que aquesta contaminació augmenta el risc de patir malalties respiratòries greus com la pneumònia i d'altres de cròniques com el càncer i les malalties cardiovasculars. El nostre sistema respiratori està format per la boca, el nas, la faringe, la laringe, la tràquea, els bronquis, els pulmons i els bronquiols, i dins d'ells hi ha els alveols, que són els encarregats de fer l'intercanvi d'oxigen i diòxid de carboni entre els pulmons i la sang durant la nostra respiració. L'aire que necessitem per respirar és una barreja de nitrogen i oxigen, el més important per als éssers vius. Però si nosaltres respirem l'aire contaminat, el nostre sistema respiratori detectarà partícules que no vol, com el diòxid de carboni, i això produeix inflamacions de diferents parts dels sistemes respiratoris com a defenses del propi cos. Tot això podria provocar malalties com l'asma. I què podem fer nosaltres per frenar la contaminació atmosfèrica? Aquí us donem algunes recomanacions. Desplaceu-vos a peu o en bicicleta en recorreguts curts. Utilitzeu el transport públic i reduïu al màxim l'ús del vehicle particular. Si us heu de comprar un vehicle nou, informeu-vos sobre les emissions contaminants i, a ser possible, millor un vehicle elèctric. Mudareu l'ús de l'aire condicionat. Eviteu el tabac i l'ús de la barbacoa. Milloreu la qualitat de l'aire de casa, de l'escola, d'edificis públics o de parcs usant-hi plantes. Cuideu del nostre planeta, cuideu de la nostra salut.